la seva obra. Vicent Andrés Estellés va néixer a Burjassot el 4 de setembre de 1924 en una família de forners. Va morir a València el 27 de març de 1993. Enguany se celebra el 20è aniversari de la seva mort i nosaltres ho commemorem aquest 27 de març amb una lectura dels seus poemes i amb una senzilla i sentida exposició sobre el poeta, l'home, l'enamorat, el cronista, aquell, un entre tants, el nostre valencià universal. No hi havia valents i dos amants com nosaltres. Era un poble petit, humil i blanc de calç, amb uns pins i una séquia i unes pedres antigues i un cel blanc. I es veia la mar damunt els arbres i pel vespre volaven els coloms. Era un poble humil, amb carrers amples i corrals i balcons i el tren creuant les hortes i una senzilla fe. Anem a començar amb l'homenatge a l'Espriu, amb el poema que recitarà les Maites He mirat aquesta terra. I després continuarem amb una recitació dels poemes del Llibre de Meravelles. I hem de dir que ens acompanya, està entre nosaltres, la neta d'Espellers, Isabel, així a la primera fila, i ella llegirà també, recitarà el poema del Llibre de Meravelles. He mirat aquesta terra, quan la llum, pujada des dels fons del mar a llevant, comença just a tremolar, quan per la muntanya que tanca el ponent el falcó s'enduia a la claror del cel, mentre bleixa l'aire malalt de la nit i boques de fosca fresen els camins, quan la pluja porta l'olor de la pols de les fulles asprès de llunyans alocs, quan del vent es parla de la solitud dels meus morts que riuen d'estar sempre junts, mentre m'envelleixo en el llarg esforç de passar la rella damunt dels records, quan l'estiu allaça per tot l'adormit camp l'ample silenci que es tenen els grills, mentre comprenia sares dits de sec com l'hivern despulla el son dels sarments, quan la desbocada força dels cavalls de l'aiguats de sobte baixa pels rials, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Així en parirem i així estem. Totes les vides fan la vida. Fem el temps i que el temps no es faça, car el temps es fa i es desfà, i hem de ser a través del temps.